A Onda Cero, la ciutat. T'expliquem què passa a prop teu. L'actualitat que t'envolta. Això és La Ciutat. Amb Mònica Gunter. Minuts, arrenquem la segona hora de programa on, com tots els dimecres, coneixerem una nova entitat a l'Espai Ciutat Solidària que fem de la mà de Zona Franca, Barcelona. I avui, la protagonista d'aquest espai és l'Associació Catalana Síndrome de Rett, una entitat que ajuda les persones afectades per aquest trastorn i també a les seves famílies. És que la síndrome de Rett és una malaltia que afecta a una de cada 10.000 nenes i que té importants repercussions a nivell cognitiu i motriu. I després ens visitarà el nostre xef, el Jordi Rehí. Amb ell aprendrem avui a cuinar una recepta ben fresqueta, molt adequada pel dia de calor que estem vivint, una amanida d'arròs i albergínia amb iogurt i menta. I abans d'acabar el programa farem el nostre darrer cop d'ull de la temporada als quioscs. Amb el David Cervelló, el director de Nits de Ràdio, repassarem les portades de totes les revistes del cor que com cada dimecres acaben de sortir del forn. I si voleu participar al programa, ja sabeu que podeu fer les vostres aportacions, donar-nos la vostra opinió, fer-nos preguntes, suggeriments, temes que voleu que tractem aquí a la ciutat. Ho podeu fer amb una nota de veu, fàcil, al WhatsApp del programa, el 676 76 0908. 676 76 0908. Estàs escoltant La Ciutat, amb Mònica Gunter. A Onda Cero, donem la veu a les entitats i a la solidaritat. T'expliquem històries, casos i experiències que no et deixaran indiferent. Ciutat Solidària, un espai patrocinat per Zona Franca, Barcelona. Avui, protagonista d'aquest espai Ciutat Solidària és l'Associació Catalana Síndrome de Rett. Maria Gómez, molt bon dia. Bon dia, Mònica. Mira, la síndrome de Rett afecta una de cada 10.000 nenes. És un trastorn neurològic que impedeix l'ús voluntari de les mans, provoca un creixement retardat del cervell i del cap i també ocasiona dificultats motrius. L'Associació Catalana Síndrome de Rett va néixer fa 27 anys com a punt de trobada entre famílies afectades per aquest trastorn per fomentar l'intercanvi d'experiències i també l'ajuda mútua. Podem parlar-ne amb David Luna, que és president de l'Associació Catalana Síndrome de Rett. David, què tal? Molt bon dia i benvingut a la ciutat. Hola, bon dia, moltes gràcies. A veure, parlem en primer lloc d'aquest trastorn de la síndrome de Rett, que, com ens explicava ara la Maria, afecta una de cada 10.000 nenes. Què suposa un diagnòstic de síndrome de Rett per una família? Bueno, pues un diagnòstic del síndrome de Rett per qualsevol família és una notícia devastadora, no? Al final estem parlant d'una malaltia minoritària, amb una incidència, pues, com dieu molt bé, d'una nena entre 10.000 o 12.000, i és, doncs, bueno, diguem que és aquella notícia a la que com a pare o com a mare doncs, no et vols enfrontar mai a la teva vida, no? Saber que la teva filla doncs, té una discapacitat, i una discapacitat molt important, que limitarà doncs, les seves, diguem, doncs, tota la seva vida, tant en el present com en el futur, doncs és una decisió molt difícil d'acceptar i molt difícil de pair, no? David, i com es diagnostica? Perquè hi ha casos en què les nenes tenen un desenvolupament com qualsevol altre nadó i no és fins més endavant que apareixen els primers símptomes. Doncs sí, la veritat és que és una malaltia en aquest sentit bastant traicionera, no? També, i valga la redundància, no? Et pots trobar amb diferents casos, et pots trobar, doncs, potser hi ha una nena molt afectada, doncs, que, per exemple, inclús amb els 4 o 5 primers mesos de vida, doncs, ni siquiera es pot donar la volta al llit, o es pot posar, doncs, diguem, pot donar les primeres passes, ja veus que té problemes de mobilitat molt greus, i després pots també trobar-te algun altre cas en funció del grau de l'enfermetat o de la mutació del gen, perquè hem de recordar que es tracta d'una mutació del cromosoma X, per això afecta principalment el 99% a les dones o a les nenes.
Doncs que el nadó o l'infant té un desenvolupament pràcticament normal fins a l'any i mig, 2 anys, és a dir, el seu desenvolupament és absolutament normal, tant a nivell psicomotriu com a nivell intel·lectual o a nivell cognitiu, i a partir dels 2 anys doncs, hi ha una regressió. És com que la següent etapa que hauria d'assolir a nivell de llenguatge o a nivell de la parla o a nivell d'expressivitat, doncs no la fan. I no només això, sinó que van endarrere. Diem que totes aquelles coses que havien après a fer fins als 2 anys les desaprenen. Llavors, per això l'enfermedat és molt cruel, perquè tu veus que el teu nadó o el teu fill té una evolució normal fins als 2 anys i a partir d'aleshores doncs, comença a deixar de fer coses que fins ara feia. Caram, em deies devastadora, absolutament. Però se'n coneix la causa d'aquest trastorn? L'únic que se sap fins ara és això, és que és la mutació d'un gen, vale? És com si, per exemple, el director d'orquestra que tenim a dintre del cervell, diguem, a la part cognitiva, que dona les ordres i que diu el que ha de fer cada una de les neurones, doncs no estigués donant les ordres. Diguem que és I el com perquè d'aquesta mutació no se sap? No, ni és un tema hereditari, ni és un tema de que hi hagi hagut algun problema en el part, és simplement aleatori, és una estadística, és una mutació que fa el gen que no hauria de fer. Vale? La proteïna hauria de tenir el seu desenvolupament normal i no el fa. I aleshores és el que passa, és el que us comentava, que la incidència és que aquest director d'orquestra doncs, no dona les ordres correctes i les neurones estan esperant rebre la informació de manera correcta i no la reben. Llavors la nena no és que, per exemple, potser no pogués caminar, podria si aquest director d'orquestra donés les ordres correctament. El problema és que estan esperant que algú les doni. Llavors, com que és diguem, com un gen de genes, és com, diguem, el director d'orquestra, que no seria canviar un gen només, sinó que és un que té molta incidència sobre les altres, per això dificulta molt també a nivell clínic i a nivell, diguem, d'investigació trobar doncs, una cura o un avanç o una millora, no? Per això és tan difícil i tan lent. David, ara parles de cura, però un pas previ, existeix tractament? En principi, avui per avui, tractament com a tal per curar la síndrome de Rett, no. Tot està en fases d'investigació, algunes més avançades, algunes encara, doncs, la gran majoria en fase animal, és a dir, que encara no s'ha fet ni cap test a nivell, diguem, amb ser humà, a nivell de la part clínica. El que se centren principalment és en tractar aquelles patologies que pateixen les nenes que estan afectades per síndrome de Rett per millorar la seva qualitat de vida. Tant sigui a nivell d'epilèpsia, a nivell de traumatologia, a nivell motor, a nivell cognitiu, però és més tractar, diguem, els símptomes o les conseqüències que produeix l'enfermetat que no atacar directament l'enfermetat. Parlem ara de l'Associació Catalana de Síndrome de Rett, que d'alguna manera neix o es forma per ser precisament aquest punt d'intercanvi d'experiències, d'ajuda, crec que necessari, no?, entre les famílies que han d'afrontar un diagnòstic d'aquestes característiques, no? Explica'ns quin és l'origen de l'associació. Pues l'origen és el que acabes de definir tu perfectament. Al final no deixa de ser un punt de trobada, per dir-ho d'alguna manera, un punt de recolzament principalment a les famílies, perquè al final no hem d'oblidar que l'associació està formada per famílies, per pares i mares que tenen una filla amb aquesta malaltia, i que bàsicament el que fem és, entre tots, ajudar-nos a, per primer, millorar la qualitat de vida de les nostres nenes. Aquest és el nostre objectiu principal. Treballar molt dintre de les opcions que tenim possibles, la comunicació. Hem de recordar que, per exemple, la gran majoria d'aquestes nenes no parlen absolutament res, són incapaços de dir-te que tenen set o que volen anar al lavabo. Aleshores, primer, et converteixes en un mestre de la intuïció i, segona, estem intentant desenvolupar projectes comunicatius a través del reconeixement de la mirada, amb tablets, amb ordenadors, per intentar que les nenes, a través dels ulls, a través de la seva mirada, ens puguin dir, per exemple, les seves necessitats bàsiques i puguem avançar d'alguna manera en la comunicació amb les nostres filles, no? Llavors, com a associació, el que intentem és posar recursos a disposició de les famílies que ni econòmicament seria possible per molt part d'elles, i després intentar també donar molta visibilitat a l'enfermetat, no? Que es conegui el síndrome de Rett, que se sàpiga què és, que la societat dintre del que pugui ho normalitzi,
dintre d'un model d'inclusió i de diversitat, doncs també donar visibilitat a l'enfermetat i després doncs, intentar recaudar tots els fons possibles per ajudar a la investigació científica. I David, quan uns pares no ens deies de la dificultat de rebre aquest diagnòstic, què és el primer que els hi dieu quan algú ve a la vostra associació, pica a la vostra porta? Quins són les primeres paraules o el primer vincle amb aquests pares? Doncs mira, el primer vincle és empatitzar molt amb ells, dir-los que no estan sols, que nosaltres entenem perfectament el que estan passant en aquest moment, perquè ho hem viscut també. Aleshores, d'alguna manera et sents que no estàs desemparat quan et cau una notícia com aquestes, no? Com el que et deia, no? Que la teva filla doncs, té aquesta malaltia i que a més és una malaltia greu i que és una malaltia doncs, molt limitant en pràcticament tots els casos. Doncs és un recolzament emocional de dir, mira, no estàs sol, la notícia és devastadora, això no ho podem canviar, no podem negar que hi ha un diagnòstic i que és molt dur, però a partir d'ara construirem tot el que estigui en les nostres mans. No? Llavors també d'alguna manera et fa treure forces doncs, per ajudar, per involucrar-te en activitats solidàries, per involucrar-te en iniciatives de l'associació, per participar en projectes. Bueno, d'alguna manera també és una de les il·lusions a les que t'agafes doncs, per seguir endavant i contribuir dintre del que pots a ajudar a trobar, doncs, si pot ser una cura i si no, com a mínim, a millorar doncs, la qualitat de vida de les nenes. No? Entre els serveis de l'Associació Catalana de Síndrome de Rett, a banda d'aquests que hem comentat, no? El suport a les famílies, el suport psicològic, també de forma individualitzada, i trobem també d'altres serveis, com la teràpia assistida amb gossos o la musicoteràpia. Parla'ns d'aquestes branques del que oferiu. Doncs mira, fonamentalment a l'associació treballem 3 teràpies. Una és la de la comunicació audiovisual, que us comentava anteriorment. La segona l'eye tracking, no? Això d'intentar llegir els ulls sí. de les nenes, no? Sí, a través d'un reconeixement visual que pugui reconèixer l'iris de les nenes, doncs intentar que les nenes es puguin comunicar amb nosaltres i puguem saber què els passa, què volen, si estan contentes, si estan enfadades, si volen anar al parc. Bueno, com a mínim intentar tenir una comunicació amb les teves filles i que diguem d'una manera normal o tradicional doncs no podem tenir-la. No? L'altre amb el que treballem molt també és a través de la música, la teràpia de musicoteràpia. Les nenes tot el que és a través de les sensacions, d'escoltar música, de poder tocar instruments, bueno, d'alguna manera de connectar també amb la música i a través de bons professionals doncs, també els hi permetem a les nenes doncs, que durant totes les setmanes pràcticament tinguin un espai per elles, per d'alguna manera doncs, desconnectar una mica també del seu dia a dia en el sentit de experimentar i tenir doncs, com unes sensacions també positives. No? I també és això el que busquem amb la teràpia de gossos. No? La teràpia de gossos sabem que els animals doncs, són fantàstics per treballar amb molts d'ells a nivell de teràpia, a nivell de conducta, a nivell de baixar l'ansietat, a nivell de millorar tot el que és la relació amb els animals i també doncs, d'alguna manera també poder expressar sentiments, no? Encara que sigui d'aquesta manera i encara que sigui puntualment totes les setmanes, i és una de les teràpies que hem començat els 2 últims anys i està tenint també molt bona acceptació. Explica'ns el que li preguntem a totes les entitats que passen per aquest espai. David, què és el que necessiteu? Si hi ha algú que ens està escoltant, que li ha cridat l'atenció, la vostra tasca, el que esteu fent, que vol col·laborar amb vosaltres, vol ajudar-vos d'alguna manera, és el moment de dir-nos què us fa falta. Doncs mira, el que fa falta és... primer com a societat, no? Un missatge de ser tots cada vegada molt més inclusius, però moltes vegades no només de paraules, sinó també de fets, sinó també quan estàs passejant pel carrer i veus una persona que pot tenir certes dificultats, doncs empatitzar, no? I ser conscient de que potser una persona que està tratant de tirar endavant, no? I de viure amb moltes més complicacions de les que pots tenir inclús tu. No? Llavors, un primer missatge de ser molt més solidari i respectuós amb aquelles persones que tenen unes dificultats a les que s'enfronten dia a dia. I després, doncs, com pràcticament totes les associacions, el que nosaltres busquem és donar visibilitat a l'enfermetat. Hi ha una clínica Rett a Sant Joan de Déu que ens apoya i ens recolza per seguir investigant i per seguir avançant en projectes que el dia de demà puguin trobar una cura o puguin ser una font d'inspiració també per tenir una mica de fe i que les nenes el dia de demà puguin trobar-se millor i puguin trobar una cura per l'enfermetat. I després nosaltres com a associació amb tot el que ens centrem, que és ajudar les famílies, fer actes solidaris,
recaudar fons. Tenim un fons d'investigació, que és FINRED, que és un fons que vam firmar amb l'Associació Espanyola també de la síndrome de Rett, i diguem que anualment traiem unes convocatòries per també ajudar a la investigació des de la nostra part, i és els 3 pilars fonamentals amb els que treballem. Ens poden seguir per Instagram, a la pàgina web, que és redamb2ts.cat, estem a Facebook, estem a Twitter, a LinkedIn, estem a tot arreu. Tothom que ens vulgui seguir, que vulgui col·laborar amb nosaltres a través de donacions, a través d'ajudes, a través d'iniciatives, a través d'idees, a través d'encarregar-se de coses perquè vulguin sumar, benvingut serà. És una associació oberta a tothom, com no pot ser d'una altra manera, i l'ajuda de tots és el que ens fa també tirar endavant, no? I ara també sou part d'aquesta família de Ciutat Solidària que una temporada més hem dut a terme de la mà de Zona Franca a Barcelona. David Luna, president de l'Associació Catalana Síndrome de Rett, gràcies per explicar-nos la tasca que feu. Una abraçada forta. Gràcies a vosaltres per donar-nos visibilitat. Una abraçada.